Gràcies. Per començar, jo no parlo en nom meu, parlo en nom i representació d'un grup municipal compost per Esquerra Republicana de Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa. Anant al que afecta a la moció, nosaltres no estem imposant absolutament res. O sigui, aquí hi ha gent que o no vol entendre el que posa la moció o no és capaç de fer-ho o no vol entendre-ho. Crear un espai de participació i transparència d'un òrgan col·legiat amb una àmplia representació cívica i social, on es pugui presentar, debatre i consensuar iniciatives per posar noms a carrers, places, espais i equipaments de la nostra ciutat, recuperant fets i elements de la tradició popular, història i de les persones rellevants de Cornellà. Si això és una imposició, potser algú no sap realment el que és una imposició o prefereix temps passats on a l'època franquista tenim molt clar qui va ser qui va imposar els noms de molts llocs en aquesta ciutat i a moltes d'altres. Nosaltres no imposem, proposem precisament que sigui de manera consensuada, dialogada, i que és evident que s'ha fet feina últimament per revertir aquest greuge que hi ha poca representació de noms de dones. Ho diem a la moció i ho hem reconegut sempre i ho seguim reconeixent, però tots tenim molt clar que queda feina per fer en aquest sentit i és un dels temes que indiquem en aquesta moció. El 2000, no em vull equivocar de data, el 2017 ja es va aprovar una moció similar. I en aquell moment el que es va acordar per unanimitat vol dir que aquí alguns dels grups que ja han dit que votaran en contra en aquell moment van votar a favor, era encarregar al futur centre d'interpretació de la història local que generi un debat sobre el nomenclàtor de la ciutat com a part important de la memòria històrica del municipi. Aquí s'havia també d'obrir un procés participatiu a la ciutadania on també participessin els centres educatius i els consells municipals per proposar, opinar i decidir si cal reinterpretar o derogar el reconeixement d'algun nom de la ciutat. I s'havia d'encarregar a tècnics municipals l'elaboració d'un informe, que encara no hem vist i no veurem, per substituir referències del nomenclàtor relacionades amb el feixisme, el totalitarisme o l'imperialisme, aprofundir en la feminització del nomenclàtor i mantenir el compromís establert a la moció de condemna del franquisme aprovada el 26 de novembre del 2015 per retirar tota la simbologia i les distincions relatives a la dictadura franquista. D'aquest punt s'ha fet part de la feina. També es va acordar per unanimitat revisar les plaques amb els noms de les vies públiques de la nostra ciutat perquè les explicacions que contenen s'ajustin al motiu que les fa mereixedores de la denominació que tenen. I també es va aprovar impulsar com a exercici de memòria el coneixement per part de la ciutadania dels referents locals, als quals fan referència al nomenclàtor de la ciutat, sovint desconeguts, amb accions com l'obertura d'un apartat al web municipal o ubicar plaques que expliquin més extensament els significats de les denominacions. Per tant, estem demanant coses que no s'han fet i que ja estem acostumats des d'aquest grup municipal a que es aprovin mocions en aquest ple que després no s'executen i passats els anys veient que no es farà, el que fem és revisar el que es va aprovar en aquella moció, demanar coses que ja es van demanar i demanar altres que considerem que són necessàries ampliant precisament aquest debat, aquesta participació. Que fins ara s'han millorat coses? Sí, però com s'actua? A voluntat i a criteri de qui està governant. Que l'equip de govern pot rebre propostes de la ciutadania? Sí, però són ells que decideixen a voluntat el que volen acabar posant a noms i equipaments de la ciutat. A vegades escoltant-nos els grups municipals també, però si no, amb la majoria absoluta que tenen, fan i desfan. I aquí, vull dir, el grup del PP, vostès mateixos tampoc van estar d'acord amb la penúltima proposta presentada i aprovada en aquest ple, però els sembla que nosaltres estem condicionant i imposant una manera de fer. Que el segon acord diu detalla massa què és el que hi ha d'haver, si precisament estem dient que com a mínim ja es poden fer esmenes a les nostres mocions i després debatre. Però aquí el que veiem, el grup majoritari de govern ja ha decidit que consideren, com sempre, que tot ho fan bé, evidentment que hi ha coses que fan bé, però hi ha moltes que es poden millorar. I ampliar aquesta participació ciutadana perquè realment hi hagi un consens
creiem que seria viable, i a part perquè es porti a terme el que ja es va aprovar el 2017, que no s'està portant a terme i que es pugui fer el que estem demanant ara. Poder disposar d'un web municipal on hi hagi tota la informació, evidentment que és una feina prèvia, però que després simplement s'hauria d'actualitzar. En aquesta moció no estem dient que s'han de canviar els noms de tota la ciutat, estem dient que s'ha de fer una revisió i que els futurs noms que es posin a poder ser siguin de persones rellevants i persones significatives de la ciutat. Gràcies.